Molt hi posam. Bueno, ja som aquí. Ens posarem. Bueno, per fer aquest pastís, un moment, acabaré de formar això. Tenim sucre, farina integral, llevat, ous, confitura d'albercoig, cireres per la decoració i mandarina. Un pot de llimona i un xiu i un poc més de pomes. Llevarem el cor i m'ho farà més bon pelar després. Bueno, les pomes que jo pot són golden. Ara, si qualcú més té predicció per un altre tipus, pot passar que vulgui. No és una obligació per aquest tipus. Jo no fa molt de temps que puny, perquè el que passa, em vaig quedar tot sol, circumstàncies de la vida, la meva dona se va morir i la necessitat ho volia. He après de fer el que he pogut i me defens. No som cap cuiner, ni cap expert, ni tot això, m'entens? Però, bueno, les coses venen així i s'han d'espavilar, no queda més remei. Ja ho fa petitó perquè és més bo de mesclar després, m'entens? Vam mirar una recepta, un dia que sortia damunt un llibre, ho vaig aprendre i em va agradar. La meva dona també ho feia, m'entens? I jo vaig acabar d'aprendre. La meva cosina, no sé si tens de dir la meva cosina, perquè ja és la meva tia. Només m'he guanyat de 3 anys, però per regla general és la meva tia, no és la meva cosina. I fa un parell de setmanes ella ja va sortir, a veure com anem. I va ser ella que me va enxufar aquí. Que te refereixes dels colons, el meu cosí i jo, quan tenim 14 anys, ens van federar perquè això duia transmissions i jefatura de l'estat, d'enginyeria. I des dels 14 anys tenim colons, però mira, és un deport que t'entretén, em perd molts, la salvatgina t'engefa molts, també, però cadascú mira el seu deport. Bueno, ara tirarem això aquí de dins, posarem un pot de llimona perquè no s'oxidi i no mos tornen a negre les pomes. Ja ho veig, no em porta anar cap a acadèmia, això és molt fàcil de fer. El que només enredo és això, pelar les pomes i preparar. Però tot l'altre en un moment estarà fet. Ara ja feu-ho més difícil, que ja està que mos ha enredat més. Posarem tota la poma aquí i preparem la mescla per després ficar-hi la poma i en un moment estarà fet. Tirarem la sucre, que són 200 grams de sucre, ho tirem aquí de dins. I amb aquest sol i tot ja se fon el sucre. Ara tirarem la mandarina, que són 150 grams també. El sol se menja aviat. Ara hi posarem els 3 ous. Ja puc tirar les closques. I ara ja és la batidora i un mes. I amb això puja. Fa com cremós. Bueno, me pareix que ja és suficient. Ai, ficarem la farina, 150 grams de farina. El nirvi perquè se mescli bé, el llevat, una curadeta d'això de cafè. Ara ja puc mesclar la poma, m'enteneu, i se anirà mesclant. Ficarem... Que s'unti bé tot. I després posem dins el malvo. Si el team, com és petitet el team, se mescla tot més bé. Que s'hi posen les teades grosses. Crec que ja basta. Ara prepararem el malvo, el desmuntable. Jo no ho unto això mai, ni de mantequilla ni de res. Posa aquest paper, i així no hi posa que s'aferri. Ara el paper més o menys està col·locat en sopes, no se'n dirà. Ara ja faré la mescla i li tiraré de dins. I compondrem. Hi ha un parell de persones que volen tastar en aquesta colla. M'han dit que amb esta llesta n'hi havia un trosset. Ho haurem de repartir com a bons germans. Bueno, ara el que faré és posar làmines damunt, tapar-la tota, i després ensucrar-la i la posem dins el forn. I jo acabaré de pelar això. No sé si em portarà per en el forn perquè fa un sol que tot rescua les llebres i se cresten els antiots.
Ara començarà a engaminar la poma per tapar-la i després ho ensucrarem. Ho poden tastar com vulguem, però si està dins la gelera un dematí és més bona fresca. Veus? Li posen sucre per damunt i així surt doradeta i després li posarem el xarop. Ara ja estem acabant d'ensucrar això, ja ho durem en el forn, com vos he dit antes, amb una hora tastar. 3/4 la part de baix i el darrer quart la part de dalt i a baix. I ara ho tenc la meva ajudanta, ho ficarà en el forn i jo prepararé el xarop. Per donar un poc de brillo després. Bé, el xarop hem de posar 5 culades d'aigua. El suc de mitja llimona. Si hi ha el pinyol, ho trobarem, no passeu pena. 3 culades de sucre, 50 grams i aproximadament 3 culades són. Remenem un poquet. I ara hi posaré una culada de confitura d'albercoig i ho deixem que s'afongui i que faci una espècie de melassa tot. 5 o 10 minuts ja estarà. Això ja s'ha evaporat bastant, ja està a punt de posar damunt el pastís. I ara la meva ajudant ho madurà i ho embatumarem en això. I acabarem la decoració. Gràcies. Bueno, això ho desmuntam així. Ara ho posarem per damunt amb un pinzell i una bona untada. N'hi ha d'haver que sigui ben dolçat. Les coses dolces són bones. Perquè a vegades fan mal. Quan estigui dins la gelera ja fa un brillo. I per com si fos gelatina. Fem una decoració com si fossin les bústies de rellotge, quasi. Ara posarem qualque cosa verda, una per aquí, una altra per aquí i una altra aquí de sal. Ja veig com ha quedat, espero que vos agradi i proveu-lo. Crec que ha de ser bo perquè és dolç i mal no crec que bona falli. I almenys si me'l veig un altre dia amb una altra cosa. Bueno, que vos vagi bé. Adiós. Adéu.